Saura Navarro, del Grup Parlamentari Compromís, al conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació sobre accés a la documentació de l'administració. Si vol pulsar, senyora Navarro, per favor. Gràcies. Té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. L'última pregunta del dia. Bé, Gürtel, Blasco, Imelsa, Brugal, Emarsa, Nos, Avialsa o el Cártel del Foc, Ciexa, Fabra, Ibami, Consuelo Fiscar, Bankia y Olivas, Taula, CAM, Balmor, Fórmula 1, Ars, Helga Smith, ¿en deis algú? No sé, pot ser, ¿eh? A lo mejor Eresa, FGV, el Saqueig, Radio Televisió Valenciana, Alliberats de la Patronal, Ramificaciones valencianas de la trama púnica, Coamed y lo que está per vindre. ¿Qué ha fallado? Hombre, evidentemente, el mayor problema que hem tingut es que ens han governat corruptes. Això ha quedat clar. Però també és que enfront d'això han fallat tots els controls. Clar que si els controls institucionals també estan en mans d'un partit imputat, estan en mans de corruptes, a lo millor pues, també és un problema, no? També fallen per això. Les corts en mans de Cotino tampoc ajudava molt a la transparència, també és cert, perquè mai va recolzar les queixes de l'oposició front a aquesta opacitat del Consell. Inclús censurava i n'admitia preguntes. Hem tingut que anar al Tribunal Constitucional i tot. I què feia l'oposició? Doncs pues s'ha fet de tot. La veritat és que es va fer de tot per accedir a la informació, des d'acudir als tribunals, a plantar-se a la porta de Ciexa fa ja anys, exigint accedir a la documentació, reclamar, protestar, denunciar. Mentre així, persones com Rita Barberà reien en aquestes mateixes corts, ja com a presidenta del grup popular. No intervenia mai, però s'ho passava bomba, eh? A lo millor ara ja no riu tant, jo no ho sé, perquè clar, com no la podem veure, com està amagada, com també amagava en què se gastava els diners de tots. L'opacitat ha sigut el major aliat dels corruptes. I per això, ara vostè, senyor conseller, té una gran responsabilitat en les seues mans. Ha d'injectar a aquesta comunitat l'antídot perquè això no torni a passar. I l'antídot és, en part, la transparència. Com a eix transversal de cada pas que dona el govern del que vostè forma part, i evidentment no solament per als diputats i diputades que hem d'exercir la nostra labor de control i demanem documentació que ara sí que és lliure, que ara sí que podem accedir, també per als ciutadans. Per això és necessari que els acords del Consell no siguin anuncis, sinó que estiga tota la informació al respecte per a que la gent puga accedir. I per això la nova web de Jove Oberta és tot un exemple d'avanç en la transparència. I ha de servir com a plataforma de relació entre l'administració i la ciutadania per a seguir introduint informació que puga permetre aquest control ciutadà de les polítiques del govern. I un exemple és el de que, a més dels sindicats, qualsevol persona puga accedir als contractes signats entre les empreses que gestionen la sanitat pública, ara a través d'aquesta web, cosa que abans ni tan sols els sindicats podien accedir. I no sabien per què se'ls amagava aquesta documentació que fixava les relacions entre l'empresa per a la que treballaven i l'administració pública. També s'ha de fomentar l'interès del ciutadà, de la ciutadania, per participar, per accedir a aquesta informació, facilitar que es puga sol·licitar per via telemàtica. Tenim que donar més passos endavant, perquè internet és una eina fonamental i que a més estalvia diners. Segons els càlculs de l'Institut Nacional d'Estadística, es poden estalviar 300 euros per habitant a l'any si es fan els tràmits via telemàtica. La web, plataforma de contractació de la Generalitat, ara ha sigut molt millorada. A més, la veritat és que allí no se trobava pràcticament res si no sabies el número d'expedient. Ara sí. I també per això és important que la gent sàpiga que això està allà i que es pot accedir. En definitiva, la nova senya d'identitat dels valencians i valencianes ha de ser la transparència. I per això la meva pregunta. Gràcies.